calma. Está dentro del bar. Ah, ya que dice que no, yo sí, claro. Sí, claro. Tienen 20 de tipo de abril. No, porque ¿por qué?
bien tampoco, ¿no? Per acabar aquesta gravació de les botigues al carrer estem amb Àngels Pereda, que és la presidenta de l'Associació Comercials de Vinaròs, que com sempre ens farà 5 cèntims d'aquesta nova edició. Compte'ns. Bueno, pues, com podeu veure, ens trobem aquí al carrer Major en una nova edició de les botigues al carrer. Més de 30 edicions hi ha, en què la gent pot aprofitar dels bons preus que pot trobar dels productes dels comerços de proximitat de la nostra població. Estarem tot el dia, des de... hem començat sobre les 9 del matí, a estar ja a les 8, 8 i mitja, més o menys, i ja podeu vindre per buscar, per intentar trobar tot allò que us pugui fer falta i us pugui anar bé. I bueno, que podeu aprofitar sempre el bon producte, la bona qualitat i el bon preu que vos ofereix el comerç de proximitat de l'Associació de Comerciants de Vinaròs i de la població de Vinaròs. Moltes gràcies. Finalment, una pregunteta típica tòpica. Com anar la campanya d'estiu? Bueno, pues, a veure, és que dins de lo que és l'associació també hi ha diferents sectors. Entonces, hi ha sectors en els que han comentat i pareix que la cosa, diràs, que es comença a voler repuntar una miqueta, i hi ha altres sectors que s'han mantingut com l'any passat. Vull dir que la cosa va començant a menjar-se una miqueta, però que, bueno, que esta remuntada serà prou lenta. Molt bé, gràcies.